Bé, em sembla molt bé que es puguin debatre tots aquests temes i que alhora, en aquest món mig virtual en el qual estem vivint, des de casa o des d'aquí a Pont, només amb un mòbil, inclús puguin seguir les jornades que estem fent aquí a Vallformosa. Tenim aquí una oportunitat de creació d'ocupació molt important i també, evidentment, de comercialització dels nostres productes i de la nostra terra. Per tant, jo crec que hem de celebrar que es facin actes com aquest que impulsen tota aquesta nova activitat que tenim. Doncs aquestes són les 5enes jornades de la Penedesfera, que tenen com a fil conductor l'e-turisme, que és turisme en tots els seus segments i la societat de la informació. Han estat unes jornades que creiem que són útils, molt útils per tothom que ha vingut, tant pel perfil que tenim d'assistents hi ha de tot tipus, des de l'administració pública, l'empresa privada, addictes a les xarxes socials, a Twitter, Facebook, de tot tipus, i han estat 2 dies, divendres i dissabte, tot el dia, el matí de dissabte, a diferents taules rodones, ponències i fins i tot un tas de vi i cava online. I per una altra part hi ha el programa d'aquesta gent que ja tinc per aquí, que han vingut a veure, que estan tapats, un no es puc acollir. El sector de l'autocaravana, justament, que és el que hem tractat abans a la taula rodona, hem parlat que és un sector turístic en potència i que creiem, tots els que som usuaris o empresaris dintre d'aquest sector, que s'ha de començar a tenir en compte. No només som unes persones que ens anem movent d'un punt a un altre, sinó que són persones que, com a turistes, consumim i necessitem que ens tinguin en compte en les localitats i en els diferents llocs. Existim com a col·lectiu i esperem que gràcies a jornades com aquestes que hem fet avui, mica en mica se'ns doni més a conèixer. Aquests són els requisits mínims en quant a espai? Bueno, nosotros somos de la Unión Caravanista, concretamente de la sección de autocaravanas. Hemos aquí pretendido a ver si va cuajando este tipo de turismo y se van concienciando un poco los municipios y en este caso de la zona esta, lo que son las instituciones que hay, las cavas, los cellers, habiliten un poco zonas y crear un poco más las rutas que ya las hay para hacer en bicicleta o a pie, pues que adaptarlas para poderlas hacer desde autocaravana, como están funcionando, por ejemplo, en Francia, que es donde más el tipo este de turismo está en boga. Bé, a Arcava ens ha venit per casualitat, vam trobar una autocaravana a les vinyes i arran d'aquesta trobada hem desenvolupat una zona rural per a autocaravanes, el nostre celler. Fa 4 anys, el 2008 vam inaugurar, podem dir que són el segon client nostre a nivell de ventes, com a celler, com a turisme, i l'experiència és molt bona. Vull dir, en definitiva, són una gent molt maca, una gent molt atenta, una gent molt neta, que viuen de la natura, que els agrada la gastronomia, que tenen poder adquisitiu alt, i espero que d'aquestes xerrades d'avui i del que es pugui anar treballant al Penedès pugui tenir un programa per a aquesta gent i al final que siguem un pol d'atracció a l'entrada de la frontera, que 200.000 autocaravanes arriben per la frontera, doncs que pugui ser un lloc que es coneguin i que automàticament ens parin aquí al Penedès a la vegueria, doncs aprofitant el que tenim, que no és poc, que és molt, i que, evidentment, hi hagi un benefici econòmic per tota la comarca. Si això s'explica bé, normalment s'entén, i si a més expliques la capacitat de negoci que pot aportar al municipi, no hi ha color. Sí, nosaltres una mica el que hem fet a Vilafranca és recollint ja unes reivindicacions, diria jo, reclamacions o suggerències de fer molt de temps de muntar una àrea d'aparcament d'autocaravanes que encaixava molt bé dins les estratègies de potenciar el comerç a el que és a Vilafranca i el que és la comarca i especialment l'enoturisme. Va semblar que era una bona oportunitat d'aportar un altre granet de sorra dins aquest món i aleshores per això vam tirar endavant aquest projecte que, com he explicat a la ponència, és relativament assequible, no té cap gran cost elevat i, home, et posa una mica totes les xarxes a nivell, jo diria que europeu, però inclús internacional, en aquest món, no? Les jornades de la Penedesfera és un esdeveniment anual que, a més dels assistents presencials, també tenim assistents virtuals per poder donar accés a tothom. Doncs en aquestes 5enes jornades i totes les anteriors hi ha hagut una retransmissió amb videostreaming
en el que, a través de la nostra pàgina web, penedesfera.cat, i que també sortien allà un visionat de tots els tuits a través del hashtag Penedesfera, doncs tothom hi podia participar. En aquesta ocasió, aquest any, hem tingut la col·laboració de Penedès Televisió i també del portal turístic Discover Penedès, que han estat els encarregats de fer la retransmissió i que ens ha ajudat a tenir encara més moviment a través de la xarxa i que tothom hi pogués participar-hi. Una sauna també es podria posar dins dels vinyedos, les vinyes, a les vinyes, igual un cristal·lat i element, segur que és una cosa que agradaria moltíssim. I la inversió, insisteixo, no hauria de ser massa. Si fas una cosa així, jo crec que com a mínim un impacte publicitari aquí a Catalunya ho tens assegurat, segur. Jo faig la ponència sobre el tema d'innovar turisme, innovar o morir, i el que volia fer amb la meva presentació és una mica sensibilitzar la gent perquè no deixin de fer coses, perquè s'atreveixin més pel tema de la innovació, que no es desanimin massa. I posaré exemples d'altres destinacions, sobretot a l'estranger, però també alguns exemples a nivell estatal de projectes d'èxit, de gent que ha apostat per la innovació, que han realment fet apostes molt atrevides i que han tingut èxit. En els propers anys, l'aposta per l'enoturisme seria continuada i en creixement, i en sortida que l'any 2020 la projecció era que el producte interior brut del turisme al Penedès es podia veure de l'actual 3 en 1% al 6 en 3%, i que això podia comportar una generació d'empleabilitat de 1.400 places el 2009 a les 2.900 que es podien provisionar l'any 2020. Insisteixo, això són projeccions. Doncs m'han convidat per poder parlar sobre l'enoturisme i especialment per intentar explicar d'una forma molt clara i molt concreta el que significa a nivell de benefici, especialment per les bodegues, el poder apostar pel tema del turisme. Moltes vegades potser la gent de la bodega pensa que el del turisme és obrir a visites, i és quelcom més complicat perquè són dos negocis completament diferents. Una cosa és fer vi i vendre vi, i una altra cosa és obrir la bodega per portar gent. Una cosa és fer màrqueting d'un producte, i una altra cosa és fer un màrqueting d'una experiència. Una cosa és vendre una botella de vi amb un etiquetatge, i l'altra cosa és comprendre la queixa d'una persona que es passeja per la teva bodega. I això implica, per una banda, unes possibilitats econòmiques interessants, però per altra banda també genera un cost econòmic que cal pensar-lo dues vegades abans de poder apostar i jugar amb els teus propis diners. I és una mica el poder explicar d'una forma molt clara, de fet ho presentem amb 10 raons, el per què apostar pel turisme del vi. No podem tirar endavant, ni poden funcionar les coses, ajuntaments, consells comarcals, associacions empresarials, tots, cada un d'ells fent la seva guerra personal. Si no hi ha una cooperació entre tots aquests organismes, no farem res. Nosaltres sempre diem que una destinació no és un territori com fins ara s'ha intentat vendre, sinó que una destinació són uns motius que connectin amb aquest públic objectiu i, sense lloc en dubte, acabi traslladant-se en aquest territori. Llavors, perquè això passi, s'han d'unir tots el sector empresarial, tota la cadena de valors, en aquest cas turística, des de productors, elaboradors, agències de viatges, hotelers, restauradors, s'han d'unir tots ells per crear realment aquests motius i que siguin atractius, diferencials, amb valor afegit. I això és una miqueta el que nosaltres parlem. Com es articula, com es treballa tota aquesta creació de producte, tots aquests motius per fer una destinació de primer ordre. No cobrem res. Ara les 5enes jornades es pot dir que presencialment han acabat, però segur que hem obert debats que seguiran a la xarxa i també hi haurà propostes per on es faran les 6enes jornades, el 2013, que es farà també sobre aquestes dates. El que sí que sabem segur és que serà el Baix Penedès, perquè és un esdeveniment que va rotant per totes les comarques. El primer any va ser el 2008 a Gelida, el segon a la Vila Casals de Sant Salvador, al Vendrell, després a l'UPC de Vilanova, l'any passat a l'Ateneu Igualadí d'Igualada, ara som a Vallformosa, a Vilobí del Penedès, i l'any vinent serà el Baix Penedès, encara amb una localització i espai per decidir, que ho decidirem a partir de les propostes que arribin a penedesfera.cat. Moltes gràcies i us esperem a les properes jornades l'any vinent, que segur que serà al Baix Penedès,
potser serà Calafell, que són els dos ponents que teníem ara últimament, i espero que podeu assistir tots. Moltes gràcies.